partida no arregla tot. Hi havia una vegada quatre amics que es deien Ferran el gos, Sara la gata, Acilia la gossa i Jeremy el gat. A continuació van quedar a jugar a caça del Ferran. La Sara va dir que havia d'anar a casa seva amb els seus pares. Tots els altres van dir que d'acord, que quedarien un altre dia. El Ferran, la Silla i el Jeremy van dir que anirien a la festa d'aniversari de l'Emma la Solica. Van estar 5 minuts i li van estampar la cara a l'Emma al pastís. L'Emma els va fer fora de la festa. Fora de la meva festa! I a la Sara, com era la seva amiga, també li va fer fora. Van anar a veure la Sara. Qui estava sobre l'entrada? És Sara, vas dir que estaries a la teva casa. Preguntant-li tots tres. La Sara va dir que volia anar a la festa. En Jeremy, la Silla i el Ferran es van molestar perquè els havia mentit, ja que entre amics no es menteix. Uns dies després, tot el grup va quedar per anar jugant al parc. Tots estaven jugant a cartes, a la batall... Després van veure la Sara sentada en un bar, sola sense ningú. Finalment es van sentir molt malament per ella i van anar a parlar. La Silla, el Jeremy i el Ferran li van dir a la Sara: Sara, et perdonem, però no ens tornis a mentir, ens vam sentir molt malament. Ho sento, no tornaré a fer. Si m'ho fan, em sentiria molt malament. Teniu raó, va dir la Sara. Tots junts van jugar i mai més es van dir una mentida.